Això és Falling Dragons Web, la web on hi ha llibres i sèries de tot tipus, penjades per Pau Pujades i Guiu Puig. Com per exemple, Guiu Puig acaba d'estrenar Tom i el Can i ja hi ha un nou capítol avui. La mare del Tano, properament, i Meteor Attack, la primera sèrie d'aquesta web, ja disponible capítol 2. També estem col·laborant per fer pel·lícules i en Com a l'apressionant vida d'en Mike i un nou capítol ja disponible. I per descomptat hi ha l'app de Falling Dragons per Android. I aquesta és la gran web de llibres i sèries, Falling Dragons Web.